La secció de gènere negre avui la dediquem a l'adaptació cinematogràfica de la novel·la La prometida del senyor Hyde de George Simenon. Avui parlarem de La prometida del senyor Hyde de George Simenon, una novel·la de les que no estan protagonitzades per Maigret. És una de la sèrie de Simenon de novel·les socials, novel·les dures, amb una història de voyeurisme, de persecució del diferent, una història que manté durant tota la novel·la una tensió increïble i escrita magistralment per Simenon. Patrice Leconte en va fer una adaptació cinematogràfica, Monsieur Hyde, que transmet molt bé tot aquest clima opressiu, tancat, uns jocs de mirades. Crec que és una magnífica adaptació i que realment val la pena veure-la. 6 meses de cárcel por voyeurismo. Eso va a complicar las cosas. Hyde no es su apellido, ¿verdad? Es cierto. És imperdible el treball que fa el Michel Blanc, el protagonista, com es fica dins el paper i lo inquietant que pot arribar a ser.